I és el problema amb els exàmens de la DGT. Hi ha uns problemes de funcionariat, de que no hi ha prous professors, i aquesta problemàtica se li ha ajuntat al Covid, el que ha fet que s'està retrasant i posposant els exàmens del carnet de conduir. El que fa que, per exemple, aquí a Olot s'estigui acumulant la gent que es vol treure el carnet. Ara mateix hi havia la prova teòrica per finals de mes, s'ha tornat a posposar per principis del mes d'abril, i a les autoescoles hi ha una preocupació per aquest tema, i també molts envien alumnes a fer exàmens a Girona. No sé si eren conscients d'aquesta problemàtica i si saben que hi ha espais per fer-ho o alguna cosa per actuar davant d'això. El tema dels exàmens del carnet de conduir són perfectament conscients. De fet, a través del representant que tenen a Girona, hem ofert com a ajuntament locals a plena disposició a col·laborar. També ens molesta especialment doncs, que els nostres estudiants, per poder fer l'examen de teòrica, s'hagin de desplaçar a Girona. Bé, no s'hi han avingut, ens han dit que no, que tenen menys personal, el personal que tenien per jubilació no l'han substituït, és a dir, és un tema de... és un tema que no hi podem fer res més com a ajuntament. Tant de bo a l'agost, com deia el senyor Guix, doncs s'agilitzi alguna cosa, ja ho veurem, però sí que en som conscients i per tant ho seguim de prop i a més ens oferim doncs, a col·laborar de la manera que sigui.